sortida del treball, l'Assemblea pels Drets Socials de Sant Cugat del Vallès, sortim al carrer. Des de Sant Cugat, una de les ciutats amb major renda per càpita i renda familiar disponible dels països catalans, denunciem la hipocresia i les desigualtats. Denunciem que en un poble de 80.000 habitants on el 53% es declaren d'esquerres i governa la dreta, que aquest govern de dretes, que tant diu ser d'esquerres, no fa res per pal·liar la crisi i la pobresa que es pateix a Sant Cugat, com ho demostra el fet que Càritas destinés gairebé 1 milió d'euros en ajudes i als i les santcugatenques el 2016, o el fet que 2.805 persones de la nostra ciutat estan inscrites a les llistes de l'atur el primer trimestre del 2017. Denunciem que mentre aquesta Unió Europea segueixi en mans de la cobdícia i liderada pels personatges mancats d'humanitat, no es podran fer polítiques per sortir de la situació de crisi i pobresa actual. Denunciem que les reformes laborals pactades entre la patronal i el govern per facilitar els acomiadaments i precaritzar les treballadores només han servit per aprofundir en la crisi econòmica de la majoria i per fer cronificar la pobresa en un sector cada cop més gran de la nostra societat. Pobresa, crisi i precarietat, cada cop més feminitzada i que cap govern fa res per revertir. Exigim a tots els grups polítics i al govern de la Generalitat que posi en marxa la llei de renda garantida de la ciutadania. Denunciem avui i sempre i cada dia fins que no s'aturi aquesta xacra la violència masclista, des de la soterrada sota la bretxa salarial de fins a un 26% que avergonyeix com a classe fins a tots els tipus de violència. Perquè de motius no ens en falten. Apostem per l'autoorganització, la mobilització, la cooperació i la lluita per defensar els nostres drets, pel treball digne i universal, per la implementació de la renda garantida, per el manteniment i la millora de les pensions, per una sanitat i una educació públiques, universal i de qualitat, perquè l'habitatge no sigui un mercat, sinó un dret, per la municipalització de l'aigua i la resta de serveis públics de gestió municipal, per una democràcia real, directa i participativa, per la igualtat de gènere contra la violència patriarcal. Treball, salari, drets i lluita. Visca l'1 de maig! Visca! L'heu passat destruint misèries, estaus de xerc i vostres cors. La terra serà tota nostra, en els darrers llucerem tot. És la lluita.